L'alegria dels infants el dia dels Reis és universal, però és millor gran, els fiats i fiatet són especials. En comptes d'anar de bòlit per arreplegar caramels que llencin els reis i els patges, van tranquil·lament a rebre mandarines. Un costum que es va implantar fa 3 anys i ha agradat. És el tercer any que ho fan, jo em sembla que bé, perquè no tenen tantes sucres, caramels, vull dir que una mandarina, i així, bueno, que tampoc no gastant tant de plàstic ni res. Jo ho veig bé, vull dir, més saludable. I estaven molt bones. I la comida va ser molt bona, i com que va ser molt bona, ho han tornat a repetir des de llavors ençà. Mandarines al marge, la qüestió principal, com per totes bandes, era enlluernar-se amb els reis. La comitiva reial formada per les 3 carrosses de les majestats, 2 camions plens de regals i una vintena de patges, varen recórrer els carrers del centre del poble, acompanyats, com no, de la banda de música del migjorn. En acabar la colcada, a la plaça de l'Església, discurs reial, i a pels regals. Un armari per un bebè de jugat i sa roba. I tu? Legos i carbó per al concu. El concu en carbó, d'altres en regals, però tots els migjorn gran varen xalar amb una nit màgica i en regust de mandarina.